exposició de l'arquitectura talaiòtica a la prehistòria de Menorca viatja al Museu Arqueològic d'Alcalà de Henares el pròxim dijous, dia 27 d'octubre. És una mostra itinerant que donarà a conèixer el patrimoni cultural de l'illa a través de peces originals, fotografies i material audiovisual. Els visitants coneixeran l'evolució de l'arquitectura i la societat de cada època prehistòrica. També s'instal·laran maquetes amb representants dels monuments del passat. I al final del recorregut, el públic podrà veure imatges dels 32 jaciments que participen en la candidatura de la Menorca Talaiòtica de la UNESCO i votar. L'exposició es traslladarà a València, Barcelona i Mallorca. La utilització de tots aquests recursos visuals té com a objectiu principal connectar en els públics no especialitzat en el patrimoni prehistòric de Menorca i sobretot engrescar-lo a visitar l'illa i conèixer-lo in situ.